i per cuinar. Estem afamats. I sense feina. I sense casa. Del 25 al 28 de desembre, la sala capitular del monestir tornarà a acollir una nova edició del musical Pedra i Sang, que, com ha definit la seva directora, es tracta de l'obra més genuïnament santcugatenca. Com bé sabeu, l'espectacle és un espectacle genuí d'aquesta ciutat, del qual ens sentim orgullosos i feliços de que pugui continuar existint. I aquest any, com també sabeu, incorporem gent que s'ha sumat a l'espectacle i gent que continua. Entre les novetats d'aquesta edició destaquen nous intèrprets, com els monjos llecs, a càrrec de Víctor Fuentes i Pere Sunyer, i també del monjo músic, que recau en l'Eric Comte. Els personatges principals els continuaran interpretant Xavier Tor, Ricard Mariner, Francesc Culler i Llorenç Serraïma. I en el cas del rei Pere Cerimoniós, es combinarà en aquest personatge l'actor Carles Martínez, que l'havia interpretat en solitari fins ara, i l'actriu Míriam Alemany. He fet algunes reines, he fet la mare del Hamlet, he fet la Maria Stuart, bueno, la mare del Hamlet la vam fer fa 3 anys al cinema Zaribau amb l'adaptació del Brogi, després he fet Maria Stuart al Lliure fent la reina Isabel, i aquesta vegada faig un rei, no? Que és el rei d'Aragó, que neix i mor en un sol dia perquè ho faig tot el dia 20. Cris Martínez repeteix enguany com a directora musical de l'espectacle. Crec que per la gent que s'incorpora nou aquest any, bé, estem super agraïdes i super contentes perquè amb els pocs, bueno, ja portem uns quants assajos, hi ha una predisposició increïble, i per la part del cor, que també ja porta molts anys treballant, també un acolliment molt, molt càlid, que de seguida es fa una família. Una altra novetat d'aquest any és la conferència teatralitzada que recrearà el judici històric a Berenguer de Saltells i que es durà a terme dijous 12 de desembre a les 7 del vespre al Museu del Monestir. Després tenim una activitat complementària molt xula i nova d'aquest any, que és el judici històric a Berenguer de Saltells. És una conferència teatralitzada amb la direcció de la Dolors Vilarassau, i on intervindran l'Andreu Martín, que és autor de novel·la negra, en Domènec Miquel, que és historiador, en Jordi Garçavall, que també és historiador, i en Joan Berlanga, que farà d'actor de Berenguer de Saltells. L'acte de presentació d'aquesta 24a edició de Pedra i Sang va tenir lloc al Museu del Monestir i va comptar amb la presència de bona part de l'equip tècnic i artístic de l'obra i de representants del consistori, que van voler expressar el seu suport al muntatge. L'Ajuntament, la veritat és que segueix apostant, ja són 24 edicions, doncs per aquesta representació teatral que és pròpia. És pròpia, i és pròpia de la ciutat de Sant Cugat, és a dir, per Nadal. Altres ciutats, doncs, tenim pessebres vivents, hi ha pastorets, però poques ciutats poden tenir una cosa que sigui especial per Nadal. Les entrades per a les funcions dels dies 25 a 28 de desembre ja es poden adquirir al web pedraisang.cat, i també es podran comprar al claustre una hora abans de cada funció.